Bona tarda. Des de lo Departament d'Instal·lació i Manteniment de l'Institut Montsià, volem fer un petit reconeixement a la Vinya Turegano com a alumna, bé, en aquest cas ja que és exalumna, per la seva trajectòria, ja que ha aconseguit matrícula d'honor tant a grau mig com a grau superior de la família d'Instal·lació i Manteniment en els cicles corresponents. I bé, ara faré una petita presentació. Avui som Susana Subirats com a tutora i promotora de l'Esdei Montsià, Davinia Turegano, alumna, i jo mateix com a tutor de mecatrònica i tutor d'aquest últim any de Davinia. Llavors, tenim algunes preguntes. Davinia, ens contestaràs amablement. La primera seria, per què vas triar aquesta família professional? Perquè el meu pare es dedica a aquesta família i des de xicoteta sempre volia ser com ell. Molt bé. És un referent, no? A casa ja tenies un referent. Sí. Va. Susana, per favor. Quantes vegades has sentit? Hem dit moltes vegades que això no és un món per a dones? Moltíssimes vegades. Sí, quan expliques el que vols estudiar en el fet de fer les pràctiques, sempre ho diuen. Per què creus que som una minoria de noies en aquest món? Perquè no es dona gaire bé l'explicació d'aquesta feina ni per dones. I quan vas a estudiar o algo, ningú s'ho imagina. I si hi ha noies que se'ls passa pel cap a matricular-se a alguna de les nostres famílies professionals, així més tècniques, què els diries? Que cap endavant, que si realment els agrada, que ho facin. És un mèrit. Molt bé. Com t'has sentit entre els companys majoritàriament de l'altre sexe i els professors al centre? Com t'has sentit? Molt a gust. Et tracten com si fos un mes, no hi ha ni discriminació ni res. Molt a gust. I ja per acabar, què faràs en el futur, si tens decidit? Continuar estudiant l'enginyeria mecànica i després treballar. Bé, esperem que tinguis molt d'èxit en un futur i tens les portes obertes de l'Institut Montsià per a formar-te i per a vindre quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, bueno. Tots que et coneixem, sabem que segur que t'anirà bé i seràs una excel·lent enginyera. Molta sort, Davinia. Gràcies. Molta sort, Davinia, i fins aviat. Aquí tanquem i que vagi tot bé. Vinga.